per mi, hem fet un pas enrere. Hi ha aquest treball de competències, sobretot quan parlo de competències són competències parentals, que a mi és el tema que ara més em preocupa, és com podem treballar aquestes competències parentals quan pares i mares estan en un estat d'alerta per la supervivència. Nosaltres, i per mi la màxima preocupació és que estem caient en l'assistencialisme, que dius, si això fos una cosa puntual, està clar que s'ha de fer. Però la meva preocupació és si això ho hem d'anar sostenint. Per exemple, nosaltres constatem al dia a dia els educadors, que són educadors dels nens, i acompanyen a les famílies en aquest procés socioeducatiu, ara no ho poden fer, perquè les famílies ara venen amb la urgència. I els educadors, és com que ara mateix s'està desdibuixant aquesta figura, perquè l'educador està complint com una funció de suport emocional i si li pot tramitar algun ajut a la família. Llavors, és aquest desdibuix. Nosaltres, arrel d'aquesta crisi, sí que vam obrir un servei, que és l'USEM, la Unitat de Suport a l'Emergència Social, per acompanyar i ajudar a les famílies que participen al casal a fer tot el tràmit de l'ingrés mínim vital. Perquè, com deies, Mercè, està el gran problema de la manca de competències lingüístiques i la bretxa digital. Tot és online i tot, a partir d'ara, serà online. Llavors, estem ajudant a tramitar l'ingrés mínim vital, ens estem convertint en coneixedors de com funciona i de la resposta que s'està donant davant d'aquest ajut que en teoria és un dret i la resposta des del mes de setembre-octubre que vam implementar aquest servei s'han tramitat al voltant de 100 sol·licituds i han aprovat 2.